Hola, soc Beatriu Gascó i Verdier i voldria destacar dues de les iniciatives que hem dut avant en guany en matèria d'agricultura. Per una banda, es va aprovar una moció per a la introducció de criteris de sostenibilitat social i ambiental en la compra pública per a la restauració col·lectiva. Això que ens permetrà, com a consumidors, tindre la possibilitat en els menjadors escolars, els restaurants dels hospitals, etc., poder consumir productes nostrans fets per els xicotets productors del voltant de la nostra zona. Per altra banda, també es va aprovar una proposició per a la flexibilització de la normativa europea que regula la transformació d'aliments en obradors artesans. Què vol dir això? Tots aquests xicotets mercats que veiem al nord d'Europa, on es venen mermelades, formatges, això podríem també tindre-ho així al País Valencià, donant possibilitat no sols de crear moltíssim treball en zones rurals per a la transformació d'aquests aliments, sinó també per a nosaltres tindre finalment productes artesans d'altíssima qualitat feta directament pels xicotets productors.